Les mesures, els prefixos de mesura. Hola, futurs científics i científiques. Avui farem un viatge al món de les mesures per descobrir un secret molt important, els prefixos. Són com petites paraules màgiques que ens diuen si una unitat és molt gran o molt petita. Preparats per desxifrar-los? Els prefixos són com petits ajudants que posem davant de les unitats de mesura, com el metre per la longitud, el litre per la capacitat o el gram per la massa. Ens ajuden a expressar quantitats molt grans o molt petites sense haver d'escriure números massa llargs. Cada prefix té un valor i aquest valor multiplica o divideix la unitat base. Comencem amb els prefixos que fan la unitat més gran. Tenim el quilo, que vol dir 1000 vegades. Per exemple, un quilòmetre són 1000 metres, quilòmetre 1000 metres. Quilogram, un quilogram serien 1000 grams. Tenim l'hecto, que vol dir 100 vegades. Per exemple, un hectòmetre són 100 metres. Després tenim el deca, que vol dir 10 vegades. Un decàmetre serien 10 metres. I si tenim la unitat, seria el metre, per exemple. Si volem anar d'una unitat a l'altra, hauríem de multiplicar per 10. Fixeu-vos, deca 10 vegades la unitat inferior. Hecto, 10 per 10, 100 vegades la unitat inferior. Quilo, 1000, 10 per 10 per 10, 1000 vegades la unitat inferior. Ara els prefixos que fan la unitat més petita. Deci vol dir 10 vegades més petit, o dividir entre 10. Per exemple, un decímetre és la desena part d'un metre. Centi vol dir 100 vegades més petit, o dividir per 100. Per exemple, un centímetre és la centèsima part d'un metre. Mili vol dir 1000 vegades més petit, o dividir entre 1000. Per exemple, un mil·límetre és la mil·lèsima part d'una unitat. Però com que anem d'una unitat gran cap a una petita, per això ens posa a multiplicar. Si anéssim en direcció contrària és quan hauríem de dividir. Així que, per passar d'un prefix a l'altre, només hem de multiplicar o dividir per 10. Si anem d'una unitat gran a una més petita, multipliquem per 10. Si anem d'una petita cap a una més gran, dividim entre 10. Per exemple, quants centímetres són un metre? Un metre, anem cap als centímetres, multipliquem 2 vegades per 10, dona 100. Pensa-hi, amb aquests prefixos tens una eina molt potent per entendre qualsevol mesura. Fins al proper vídeo.